La vacuna, que ja us l'heu pogut posar els que teniu 12 anys o més, ens ha portat un dels canvis que més es notaran als instituts. Aquest curs, quan hi hagi un positiu en una aula, aquells que ja porteu les dues dosis de la vacuna no cal que feu quarantena. És a dir, podreu seguir anant a classe i fent vida normal. Però si encara no esteu vacunats o només us heu posat una dosi, sí que us haureu de confinar i seguir les classes amb l'ordinador des de casa en el mateix moment que els vostres companys ho faran des de l'institut. I tots, vacunats o no, haureu de passar una prova per saber si us heu contagiat. I com us hem explicat, l'altre gran canvi arriba a l'hora del pati de les escoles i els instituts. I aquí hi ha dues opcions. Cada centre ha triat quina li va millor. Una és sortir només amb el grup bombolla de la vostra classe. Aleshores, la mascareta no és necessària. L'altra és que al pati us barregeu diferents grups bombolla, però aleshores sí que heu de portar la mascareta posada. La resta de mesures d'aquest curs a les escoles ja les coneixeu de l'any passat. Grups bombolla, entrades esglaonades, rentat sovint de mans i portes i finestres obertes perquè les aules estiguin ben ventilades. I com avui ja heu pogut comprovar, a l'escola ja no us prenen la temperatura. I d'extraescolars també se'n poden fer, amb la recomanació que, com a molt, als grups sigueu 15 alumnes. I com ja sabeu, les mascaretes, almenys aquest primer trimestre, continuen sent necessàries a les classes.